Ja se'ns acosta el Talguillo, aquí a l'estació de la Molina, amb 5 minuts de retard, i veurem quina unitat ens farà avui el servei del Talguillo amb retard. Se l'hem sentit pitar quan sortia de la boca nord del túnel de Toses i té que estar al caure. Ja el tenim aquí. I aquí tenim el Talguillo. Amb una velocitat de vertigen. Saludarem al maquinista. Ens porta seients de visita llarga, la 123. I se'ns en va cap a l'estació de Puigcerdà, on dormirà aquesta nit fins demà. I això és tot des de l'estació de la Molina. Adéu-siau.